Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura: l'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! Avui ens mourem per la ciutat de Barcelona. Sí, ho sé, ja l'heu trepitjat centenars de vegades, però no aquesta Barcelona. Prepareu-vos per recórrer la ciutat amb una mirada nova, la mirada artesana. Comencem en un dels barris amb més personalitat de la ciutat, la Vila de Gràcia. És molt fàcil trobar la petjada artesana pels seus carrerons, carregats de tallers i botigues. Us en vull ensenyar una que em torna boja. Us vull presentar l'orfebreria del taller botiga de la marca Coma Posada, a Gran de Gràcia, una empresa de tradició familiar que ha creat un nou concepte artesà, la joia cultural. Nosaltres fem joies inspirades en el món de la cultura, sobretot de Catalunya, però també fem les joies per l'Alhambra de Granada, fem les joies pel Dalí de Figueres, i amb tot això agafem l'obra de l'autor i busquem una inspiració. I fem la joia inspirant-nos en la seva obra, no copiant-la. I la idea és que les persones que els agraden les joies i els agrada la cultura puguin portar aquesta joia sentint-se identificats amb l'autor i a la vegada amb la joia. En el taller som dos. Jo sobretot em dedico més al tema disseny i al tema inspiració i al tema prototipat, i el Dani s'encarrega més de tot el que és la fabricació. Seguint els passos d'Antoni Gaudí, arribem a la següent parada. La Casa Vicens és un autèntic tresor que se'ns apareix com un bombonet enmig de Gràcia. Avui tindrem un guia d'excepció. El Manel és un mestre artesà ceramista i és també el responsable de la restauració de les magnífiques rajoles amb què Gaudí va cobrir la façana de la Casa Vicens. Jo sempre et dic que nosaltres som fotocopiadores, per entendre's. Nosaltres no creiem, no posem creativitat, simplement el que fem és reproduir una peça com estava abans. Això què vol dir? Has de tindre ofici. Nosaltres estem especialitzats, al nostre taller, amb la rajola de trepa, és a dir, la rajola que es decorava en la tècnica de trepa que es va fer servir des del 1850 fins al 1950, que consisteix en una decoració a base de plantilles de paper encerat. Què significa per nosaltres? Satisfacció, molta satisfacció, el fet que un cop acabada l'obra venim, ho veiem i no s'expressa d'una altra forma, satisfacció, alegria. Seguim la ruta. Avui ens farem un tip de caminar. Anem fins on Gràcia es converteix en l'Eixample. Busquem la Casa Granell i Manresa. Dins d'aquesta preciositat hi ha un artesà que us sorprendrà. Nosaltres aquí al taller fem violins i violoncels. Llavors el que normalment nosaltres fem, perquè també és el que el músic és més atractiu per ell, són reproduccions o còpies basant-se en els models de mestres luthiers del segle XVIII, sobretot. Tot el que fem, cada instrument que fem, cada restauració que fem, porta una part de nosaltres, reflexa la nostra ànima, la nostra voluntat. Ser luthier és un ofici, però és un ofici que tens d'exercir-lo perquè ets luthier. Llavors, hi creus, vius com a luthier, penses com a luthier. Som afortunats de treballar en un entorn que és la música, amb músics, i això fa que el dia a dia nostre professional sigui molt ric i molt enriquidor i molt agradable. Us proposo una cosa.
Té a veure amb edificis modernistes com el Palau de la Música Catalana, la Sagrada Família o altres edificis més moderns, com el Mercat de Santa Caterina. Sabeu que tots i cadascun dels detalls van estar elaborats pels millors artesans del moment? I no només això, és la feina de restauració i conservació dels artesans contemporanis el que els fa lluir. Fixeu-vos en els mosaics, les escultures, els vitralls, les fustes i les ceràmiques. La propera vegada que passegeu per la ciutat, busqueu els detalls artesans escampats per la seva arquitectura. Seguim la nostra ruta. Ara toca perdre'ns pels carrerons de Ciutat Vella a la recerca d'artesans contemporanis. Comencem amb el taller de fotografia antiga Wet Plate Studio. Sí, ho heu sentit bé. Fotografies com les feien al segle XIX, de manera totalment artesanal. Estan triomfant en plena era del selfie. Soc fotògraf i em dedico a la tècnica del collodió humit, que és una tècnica de 1851, i per practicar-la avui en dia s'ha de practicar exactament igual que al segle XIX. És una tècnica totalment química i artesanal. Quan et fotografies amb aquest procés, el preparar tot en el moment en què vas a disparar la fotografia, des de preparar la placa fins a revelar-la, t'implica viure tota una mena de ritual en el que has de preparar molt bé la persona en aquesta butaca amb un reposacaps per aguantar bé la compostura durant uns 10, 12, 13 segons, entrar al laboratori a preparar la placa, un cop disparada tornar a entrar al laboratori a revelar-la. Clar, aquesta tècnica et despulla com cap altra, t'obliga a posar durant aquests 12 segons absolutament quiet, pràcticament l'únic que et deixo és parpellejar, per tot el demés has d'estar concentrat mirant una càmera de fusta que pesa 5 quilos. El que té d'innovador treballar amb la tècnica del collodió humit, una tècnica del segle XIX en ple segle XXI, realment és potser justament el recuperar una tècnica totalment arcaica, totalment rupestre, en un moment en què tots tenim una càmera professional a la nostra butxaca que ens fa més fotografies que les que es van fer els nostres avis i besavis junts en tota la seva vida. Ciutat Vella és un laberint de carrerons plens d'artesania. Que voleu joies? Apropeu-vos a la botiga Taller David, espai de joies. Us asseguro que és com entrar en un nou univers en el que el mestre artesà Miquel Barberà combina metalls nobles i gemmes precioses. Seguiu-me 4 carrers més enllà perquè us vull presentar una altra artesana, algú que fa màgia amb seda. Jo des de fa 33 o 34 anys que visc professionalment d'estampar sobre seda. He treballat grans formats per arquitectes i per interioristes, però tot i que pinto mocadors i m'agrada, realment amb el que sóc més coneguda és amb els vanos de seda. Perquè la seda em dona tota una sèrie de components que no dona altres teixits. El brillo, la textura, la caiguent, els colors esclaten a sobre del teixit de seda i no passa el mateix sobre un teixit de cotó o un teixit de lli. Són molt delicats amb el sentit d'harmònics, no pas delicadesa quan es trenquen, són molt resistents. Treballar amb allò que t'agrada és no treballar. Per tant, jo sempre dic que no he treballat mai. Estem al cor de Barcelona, el lloc des d'on la ciutat es desplega. I aquí també hi ha l'espai que aglutina tots els artesans, no només de Barcelona, sinó de tot Catalunya. La botiga Empremtes del Centre d'Artesania Catalunya. Rere les seves portes hi trobareu l'autèntic aparador del món artesanal contemporani, amb exposicions i mostres de productes artesans d'altíssima qualitat. Podreu conèixer què s'està fent al territori i també comprar-ho. Empremtes és la botiga d'Artesania Catalunya, un comerç que explica el país a través de la seva artesania. No només he omplert el meu Instagram de dissenys innovadors i objectes preciosos, també me n'he endut alguns cap a casa. Tot el que veieu està elaborat per empreses catalanes de diferents oficis artesans. Seguim voltant pels carrerons de Ciutat Vella. Passem a l'altra banda de les Rambles, on hi trobem Teranyina, escola, taller i botiga tèxtil, tot en un. Fan coses extraordinàries. Van guanyar el Premi Nacional d'Artesania 2019 per fer una magnífica feina unint processos tradicionals amb disseny contemporani. Seguim la ruta. Encara no marxem de Ciutat Vella, que ens esperen a un altre racó artesà de la ciutat, l'Escola de Puntaires de Barcelona. En aquesta escola podeu fer infinitat de cursos, tallers i fins i tot titular-vos en puntes artístiques dins del grau superior d'Arts Plàstiques i Disseny de la Llotja.
La punta de Barcelona és diferent a qualsevol altra i neix de la combinació de dues tècniques ben diferents, les puntes de coixí i el punt a l'agulla. O sigui, es troben les dues puntes. El 50% de treball tant d'una com de l'altra tècnica. Pot ser, jo què sé, un tapetet, pot ser una rotllana que la pots aplicar amb un cistell. Encàrrecs que s'han fet o donacions que ha fet l'escola, com per exemple el de la Sagrada Família, i el Palauet Albéniz, que també van ser peticions a l'escola a nivell estatal. Voleu vestir amb aquestes peces extraordinàries? Doncs hi ha una manera. Molt a prop de l'Escola de Puntaires hi ha la botiga L'Arca de Barcelona, on recuperen tècniques i retalls antics per dissenyar vestits únics amb dissenys contemporanis. Després d'aquest recorregut ens mereixem un descans. Anem cap a Montjuïc, un dels pulmons de Barcelona, amb racons preciosos per perdre's qualsevol dia, com els jardins de Joan Maragall, al voltant del Palauet Albéniz. Grans avingudes arbrades per terres delicats i aquest so. Escolteu. La pau i la calma també són possibles dins la ciutat. Però no ens engantem, que la ruta continua. Si fem una ruta amb mirada artesana per la ciutat, no podem deixar fora el poble espanyol. Aquests carrerons tenen una cara B que us enamorarà. La comunitat d'artesans que s'aplega al poble espanyol organitza tallers per a grans i petits, molt recomanables, i podeu sortir amb les vostres pròpies creacions. El poble espanyol és un lloc molt interessant per treballar per tot el tema que hi ha tota una comunitat d'artesans, tot un conjunt d'artesans que entre tots ens retroalimentem i un té una idea i li demana el marc de ferro al forjador i després el terrissaire fa una peça que la pot fer servir al de gravat. El poble espanyol, la seva artesania amb els anys també ha anat adaptant-se i variant realment a les últimes tendències. Hi ha tota una línia d'artesans tradicionals i hi ha tota una altra línia d'artesans amb un treball més contemporani. Per acabar la nostra ruta per la Barcelona artesana, us recomano que us escapeu al Design Hub Barcelona, a la plaça de les Glòries, per conèixer la feina dels artesans contemporanis. Feu un tomb per les exposicions permanents de vestits, d'arts decoratives i disseny, sense perdre-us l'exposició temporal al millor disseny de l'any, amb obres al·lucinants dels artesans i artistes més recents. Fins aquí el nostre viatge per la Barcelona artesana. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana de Catalunya.